Lá na gafieira de Mané João, toda brincadeira acabou no chão. Tinha inimigo dentro do salão. Històricament, les dones han pres el rol de cuidadores de la família i de la casa, marit, fills, nets, avis. Aquesta circumstància no els hi ha permès, per temps i per diners, desenvolupar una vida social tan plena com la majoria dels seus marits, els quals, al llarg de la història, han treballat fora de casa, i això els ha donat llibertat i temps per la seva vida social. Les dones de la meva generació, 1970, hem estat educades per les primeres dones que ara tenen 60 i 70 anys que van accedir a estudiar a la universitat i van lluitar molt, precisament en aquells anys 70, per la igualtat de les dones. Nosaltres hem estudiat i hem gaudit de molta llibertat justament gràcies a la lluita de les nostres mares i ara podem decidir com és la nostra vida en el pla professional i personal. Ara, en el 2009, les tecnologies de la comunicació i la informació suposen una gran oportunitat per totes nosaltres, les que fa dècades que treballem amb internet i per totes aquestes dones valentes que fa poc que les comencen a utilitzar. Dones en xarxa és una evidència que l'accés de les dones a les tecnologies de la comunicació i la informació està ajudant a la reducció de la fractura digital de gènere i a vèncer l'exclusió social de les dones. Un escull que arrosseguem des de fa segles. E gritou: ninguém transa com a menina. E só terminou a brincadeira com o sangue escorrendo na ladeira. E era muito sangue pra pouca ladeira lá na gafieira. E era muito sangue pra pouca ladeira lá na gafieira. E era muito sangue pra pouca ladeira lá na gafieira. E era muito sangue pra pouca ladeira lá na gafieira. E era muito sangue pra pouca ladeira lá na gafieira. E era muito sangue